tarda. Per si no ho coneixeu, sóc la majestat Carnestoltes, rei del carnaval i dels pocasoltes. Quan jo arribo, tot s'hi val. Aquí us presento els meus ambaixadors, que llegiran el meu pregó. Jo, el Carnestoltes, ordeno i mano a les educadores de la llar d'infants que els transformis en famosos i divertits cantants. Ordeno i mano a la Marta, la Begoña i els nens de P3 que cada dia entrin a partir de les 3. Ordeno i mano a la Mònica, la Laura i els nens de P4 que ens donin diners per anar al teatre. Ordeno i mano a la Verònica, la Laia i els nens de P5 que dinin cada dia al Burger King. Ordeno i mano a la Roser i els nens de primer que embrutin la classe i facin molt de merder. Ordeno i mano a la Dolors i els nens de segon que mengin torrons a cada segon. Ordeno i mano als nens de tercer, la Mireia i la Maria, que se'n vagin tots a la perruqueria. Ordeno i mano a la Maite i als nens de quart curs que se'n vagin de vacances tot el que queda de curs. Ordeno i mano a l'Albert i als alumnes de cinquè que es facin fotos amb el Piqué. Ordeno i mano a la Mariona i als alumnes de sisè que vagin a PortAventura 5 cops al mes. Ordeno i mano al Joan, el profe de castellà i director, que se'n vagi a Holanda i ens porti de tot. Ordeno i mano a la Marta, la professora, que ens deixi més temps lliure a cada hora. Ordeno i mano a la Teresa, profe de català, que cada matí ens prepari l'entrepà. Ordeno i mano a l'Encarna, profe d'anglès, que se'n vagi de vacances per un mes. Ordeno i mano a l'Anna, mestra de suport, que regui cada dia el nostre hort. Ordeno i mano a la Graciela, la recepcionista, que ens porti cada setmana a la piscina. Ordeno i mano a la Paquita, l'administradora, i a la Manoli de secretaria, que muntin a l'escola una xurreria. Ordeno i mano a les muntones del menjador que ens donin cada dia pizza amb sapata gol! Tot això s'haurà de complir. Que comenci la desfilada!